El districte de Ciutat Vella ha engegat reformes a l'entorn de la plaça de Sant Agustí, al Raval. Els treballs tenen com a objectiu millorar l'accessibilitat i salvar alguns desnivells al carrer de l'Arc de Sant Agustí. Per això s'estan fent una rampa i graons. A la plaça s'instal·laran cadires i pilones i es reubicarà l'estàtua d'Iscle Soler, que fins fa poc estava a la plaça. Aquest trasllat era una demanda veïnal que va sorgir arran d'un procés de participació ciutadana celebrat l'any 2016. Mentre duren els treballs, s'han habilitat dos passos de vianants provisionals per substituir els que estan afectats per les obres. Està previst que els treballs s'acabin a finals d'aquest mes.